Una moixeranga de 5 altures amb base de 4 homes amb... Vale, apreteu el de baix ben apretat, sí. Ajudeu-los a pujar. La moixeranga representarà ara l'alta clàssica. Una base de 6 homes, el primer pis de 6 trobats i l'alçador flexionant i el remata amb l'obsequier. Requereix també 3 escales per a poder pujar al tercer pis. És la més clàssica de tot el repertori de la moixeranga.
Vamos.